A Catalunya som una societat de pau i de diàleg. Som i serem un poble cohesionat, cívic i democràtic. Aquests últims mesos han passat moltes coses. Hem sortit moltes vegades al carrer. Ens ho han prohibit gairebé tot. N'hi ha que fins i tot estan a la presó. I alguns volen fer veure que no passa res. Però sí que passa. El Nadal s'apropa i hem d'estar preparats per celebrar-ho amb llibertat. Pots escriure cartes, embolicar regals, decorar el teu poble, quedar amb els amics, sortir i cridar. Però sobretot, recorda, no podem fer res de color groc. És un color prohibit. En cap cas podem inundar el Nadal de groc. O sí.